El 17è punt de l'ordre del dia és interpel·lació al Govern sobre la futura banca pública catalana i l'Institut Català de Finances, presentada per la candidatura d'Unitat Popular, crida constituent. Per exposar-la té la paraula la senyora Blàlia Reuant. Bon dia, gràcies, presidenta. Actualment, cap dels territoris que configuren els països catalans compta amb una estructura administrativa sobirana que permeti regular de forma autònoma el sistema financer del país. És per això que nosaltres entenem que avui, en un moment on les estructures d'estat estan a l'ordre del dia en parlem, se n'ha parlat i que són necessàries, creiem que és necessari reobrir i posar el debat al voltant de la necessitat de la creació d'una banca pública catalana. Ho considerem fonamental, ja que ens sembla evident que la nova república ha de fer palès de la seva voluntat de control de les finances catalanes amb la voluntat de poder promoure i dirigir a la inversió sota control democràtic i amb independència de la banca privada, en la direcció de generar un entorn d'inversió que serveixi per enfortir tant la cohesió social com per potenciar la fortalesa del teixit productiu català amb vocació de romandre i cohesionar la societat catalana. I és que el sistema financer és un servei essencial per a l'economia i la societat. I la crisi d'aquests darrers pràcticament 10 anys ens ha ensenyat el que suposa la gestió privada. Un desastre social que està exigint enormes ajudes públiques per evitar la seva fallida. Un esforç econòmic que està suposant aixugar l'erari públic i retallades socials i laborals, però que, sota el nostre entendre, no evitarà noves crisis perquè les ajudes han estat i estan dirigides a salvar els bancs privats i a transformar en entitats privades aquelles que fins fa pocs anys podíem considerar semipúbliques, les caixes d'estalvi. Permetin-nos una petita referència a un escriptor grec, Petros Márcaris, en una de les seves novel·les, Qualitat de vida, escrivia «Els primers 80 anys són els difícils, després et mors i et quedes molt tranquil, doncs bé, ara, els primers 80 anys, deia ell, no només són difícils, sinó que aquest pas aviat seran tots laborables. I és que, malgrat diguem que l'economia catalana presenta avui una feble recuperació, que no és res més que un efecte rebot després que l'economia catalana s'ensorrés econòmicament durant els primers anys de la crisi econòmica, si mirem l'evolució, veurem que del 2008 des del 2008 s'han destruït 530.000 llocs de feina. En aquest període, segons les dades del Producte Interior Brut per components de la, dem de la, de la demanda publicades per l'IDESCAT, el PIB va caure quasi un 5% entre el 2008 i el 2013, començant el 2014 aquesta citada recuperació. Entre el 2008 i el 2013, la despesa pública de la Generalitat ha estat retallada en 7,8% i la despesa en consum de les llars s'havia reduït en 4%. Per tant, podríem dir que és una mica ingenu afirmar que les dades macroeconòmiques actuals representen una recuperació quan som conscients que segurament encara estem molt lluny de recuperar la situació econòmica prèvia a la crisi i que en alguns aspectes, com el laboral, ni tan sols tornarem a aquells temps on la precarietat ja era dominant. És en aquesta direcció que nosaltres entenem que una banca pública no pot ser només un instrument d'inversió, una eina de suport al sector privat similar a organismes i instruments que ja existeixen, com per exemple el mateix Institut Català de Finances. Per nosaltres i això és fonamental, cal que la banca pública es doti d'una visió generalista amb capacitat de garantir la inversió també gràcies a la capacitat de captar l'estalvi dels i les estalviadores. Si mirem ràpidament a nivell internacional la situació de la banca pública, tal com explica Vicenç Navarro, veurem que la majoria de països del món tenen sistemes bancaris predominantment públics. Alemanya seria un dels exemples, però també trobaríem exemples en França, un estat amb un gran sector bancari públic, i fins i tot podríem destacar als Estats Units que un dels pocs estats que no va notar la gran recessió va ser North Dakota i és l'únic estat dels Estats Units que té un banc públic. El PIB d'aquest estat va créixer un 56% des de l'any 2000, la renda per càpita un 43%, els seus salaris un 34% i el seu pressupost estatal ha tingut un superàvit de 1.300 milions de dòlars. Ja sé, senyor Germabel, que no coincidim però agrairia que permetés que el, que el vicepresident m'escoltés a mi a part de vostè. Perquè és un continu sistemàticament en totes les intervencions que vostè va parlant i parlant i parlant, no només en la nostra. Per tant, com hem dit per nosaltres, la consideració de la creació d'una banca pública va molt més enllà de la reestructuració de l'Institut Català de Finances, que ja en aquesta direcció vam aprovar a partir d'una moció nostra l'any 2013. També en aquest sentit ens de saber exactament en quin punt estem. No es tracta, però, de denominar amb un nom més atractiu el que ja existeix, sinó el que cal és començar a pensar en crear una veritable estructura financera amb control i gestió pública, amb una clara vocació de servei públic en el seu sentit més ampli a partir del foment de la inversió productiva. La banca pública, per tant, ha de ser ambiciosa i no n'hi ha prou amb rebatejar els instruments financers de l'autonomia. Per nosaltres resulta clar que amb la proposta de creació d'una banca pública no es tracta de contribuir a posar en marxa una eina al servei dels interessos empresarials gestionada des de l'àmbit públic, sinó que es tracta de posar-la, com dèiem, al servei públic. L'experiència ens demostra que aquest tipus d'instruments al servei només de les grans empreses Acaben sent fons de finançament d'aquestes grans empreses i per tant no reverteixen en la societat o en el bé comú. El que estem proposant i no som les primeres ni serem les últimes, és la creació d'una banca pública que respongui a la necessitat de generar economia productiva, a la necessitat de fer una transformació econòmica i a la necessitat d'introduir conceptes d'ètica i de justícia social en el sistema financer, ètica en l'estalvi i ètica en la inversió. La proposta de banca pública és capdalt perquè es pugui posar en marxa una política alternativa real. La gestió dels estalvis de la societat dipositats en les entitats bancàries ha d'estar dirigida a l'atenció a les necessitats socials, al desenvolupament d'uns serveis públics de qualitat i suficients i a la generació d'ocupació. Una banca pública permetria, des del nostre punt de vista, impulsar una altra política econòmica centrada en la creació d'una estructura econòmica sostenible a mitjà termini. En definitiva, una economia que posi la col·lectivitat i el bé comú, el bé comú del buen vivir i no del PP, tot i que ara el senyor Millo no hi és, que posi, com deia, la col·lectivitat i el bé comú al centre de les nostres vides i el centre de l'economia de la república que estem construint. Jo, de moment, ho deixo aquí i després ja continuarem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Reguant. A continuació, té la paraula el senyor Oriol Junqueras, <coughs> vicepresident del Govern i conseller d'Economia i Hisenda. Bon dia a tothom. Una altra vegada eh, ni el senyor Millo ni cap dels seus companys, ni en aquesta ni en moltes altres eh, interpel·lacions que es fan en aquest Parlament. Um, senyora senyora Raguán, um, faig algunes reflexions sobre models de banca pública a Europa i també intento concretar alguna, alguna de les preguntes que vostè feia sobre quin és l'estat de situació de l'Institut Català de Finances en aquest moment. Uh, en primer lloc, a Europa uh, operen més d'un centenar de bancs públics o d'entitats financeres públiques. Tal com vostè deia, hi ha exemples molt variats, Alemanya, França, etcètera, etcètera són eh, molt heterogenis pel que fa a la propietat, a la finalitat, a la naturalesa jurídica i al nivell de supervisió al que estan sotmesos. N'hi ha d'estatals, n'hi ha de regionals i fins en alguns països n'hi ha de municipals. Eh, em sembla que ha caigut un paper. Eh, pel que fa a la finalitat, els bancs, hi ha bancs públics d'inversions, eh, promotional banks, que complementen el finançament i la inversió privada. És el cas del BPI francès, eh, del British Business Bank, eh, el Regne Unit. Hi ha bancs públics focalitzats en gestionar la tresoreria i el finançament d'institucions públiques, el BNG eh, holandès, eh, la Societat de Finançament Local a França, eh, agències financeres que actuen pel, per compte de governs, com per exemple la Finlombarda, en el cas de la Llombardia, Itàlia, Milà, eh, i fins i tot bancs públics que actuen com a bancs comercials que fan la competència directa a bancs privats captant dipòsits. Eh, és el cas, vostè en feia referència, almenys indirectament, eh, dels Landers Banks alemanys. Pel que fa a la naturalesa jurídica, eh, hi ha bancs creats eh, o entitats financeres públiques creats per lleis de Parlament eh, o societats mercantils amb participació pública. En el cas de l'ICF, vostès saben que és un, una entitat creada precisament eh, per una llei d'aquest Parlament. Pel que fa a la, a la supervisió, alguns eh, estan directament supervisats pel Banc Central Europeu, els més grans de tots, d'altres supervisats per bancs centrals dels seus respectius estats i d'altres que no estan supervisats. Eh, pel que fa a l'ICF en particular, diguem-ne, eh, l'ICF ha, eh, ha protagonitzat un procés de bancarització, Uh, un procés de bancarització uh, en el marc d'aquesta Unió Europea uh, que, i d'una Unió Bancària que va arrencar formatment el novembre del 2014. Uh, hi ha obert un debat a Europa sobre el paper que ha de tenir aquesta banca pública europea, uh, el model que ha de prevaldre, el marc regulador sota el qual s'ha d'operar i com ha de conviure amb la banca privada. Cada estat també té uh, té les seves opcions particulars. Eh, el que sembla clar en qualsevol entitat de crèdit públic que vulgui operar a Europa és que haureu de fer d'acord amb les exigents normatives eh, financeres que precisament s'han desenvolupat en els darrers anys en gran mesura per respondre a moltes de les qüestions que vostè plantejava sobre el mal funcionament, el molt mal funcionament eh, en molts casos que ha tingut el sistema bancari, que ha tingut el sistema financer en general a Europa en la darrera dècada com a mínim, i els exemples aquí són ben coneguts, múltiples de tota mena eh, des de les clàusules sol, els swaps, eh, productes financers variadíssims, que en molts casos han acabat amb una veritable catàstrofe financera, amb el rescat bancari en l'estat espanyol amb problemes també actualment en el cas de l'estat italià, perquè la banca privada italiana en aquests moments no pot percebre o no està clar que pugui percebre ajudes públiques que en canvi han rebut banques eh, privades d'altres estats europeus, com per exemple Alemanya, amb dificultats també en aquest moment en el cas de Portugal, etcètera, etcètera. Per tant, hi ha tota una normativa nova, molt exigent, en alguns casos feta fruit d'aquesta voluntat de superar les dificultats que s'han experimentat en el passat, la, la molt mala gestió que s'ha fet en el passat en molts casos, eh, continua generant una, una polèmica eh, dura en el marc de, de les institucions europees. Eh, nosaltres el que volem és, eh, amb l'Institut Català de Finances, convertir-lo en un banc públic d'inversió, en el Banc Públic d'Inversió de Catalunya, perquè pugui operar de manera supervisada, regulada i transparent. Eh, L'ICF es va crear, us recordàvem fa un moment, l'any 1985, amb una, és per tant una entitat financera d'aquelles eh, creades per llei és propietat del govern de Catalunya, és propietat de la Generalitat i a efectes pràctics opera a imatge i semblança d'un banc públic i en aquest sentit facilita l'accés al finançament de teixit empresarial, especialment pimes i emprenedors, no grans empreses, eh? pimes i emprenedors, de manera complementària amb el sector financer privat, amb l'objectiu de multiplicar els recursos que es posen a disposició d'aquestes empreses i d'aquestes entitats. Avui el que queda pendent eh, és homologar el tipus de supervisió al que s'ha de sotmetre l'ICF per part dels supervisors, que dependrà en bona mesura del mar regulador que acabi fixant Europa per a les entitats de crèdit públic. Mentrestant, ja hem sotmès l'ICF per llei al compliment a la normativa financera europea, l'hem dotat d'una governança independent, hem adaptat totes les seves polítiques, els seus procediments operatius i els controls interns i externs als requeriments dels reguladors i supervisors l'hem bancaritzat a partir de les, de les millors pràctiques i ara eh, treballem per consolidar aquesta bancarització a nivell intern. Eh, el nostre objectiu és que des dels principis d'una banca ètica i sostenible, sostenible també financerament, financiï el teixit empresarial del nostre país, els projectes estratègics que contribueixen al creixement de l'economia catalana i a la creació d'ocupació. Eh, com a Banc Públic d'Inversió de Catalunya, l'ICF continua i continuarà treballant per facilitar l'accés al finançament al teixit empresarial, als emprenedors, eh, que molt sovint s'han vist greument afectats en aquesta crisi financera, a la qual vostè feia referència fa un moment, per la manca de, de crèdit eh, per la seva activitat. Actuacions concretes de, de l'ICF. Durant el primer trimestre d'aquest any eh, ha finançat 799 empreses per un import de 307 milions d'euros. El 97% dels beneficiaris d'aquest finançament han estat eh, pimes i emprenedors. En els darrers cinc anys, l'ICF ha finançat més de 12.500 milions d'euros, també en un 97% en pimes i emprenedors, per un import de més de 3.700 milions d'euros. De fet, durant el període de la crisi, l'ICF ha desenvolupat en la mesura del possible, un rol anticíclic, eh, cobrint la manca d'accés al crèdit especialment d'aquestes pimes i d'aquests emprenedors. L'entitat també col·labora amb d'altres departaments o amb departaments de la Generalitat de Catalunya per crear línies de finançament per a col·lectius o sectors específics. Eh, recentment ha renovat amb acció una línia de finançament per a emprenedoria corporativa dotada amb 10 milions d'euros. Ha renovat amb el Departament de Treball, Afers Socials i Família una línia de finançament per a l'economia social i cooperativa amb un increment aquest any del 80% dels recursos. Eh, amb el Departament d'Agricultura ha renovat una línia de finançament per a pimes del sector primari, eh, del sector agrari, fonamentalment, i ha posat en marxa una línia nova de cofinançament amb un banc privat dotada amb 40 milions d'euros per a les comunitats de regants, també disposa de línies de finançament per a les empreses i les entitats culturals creades conjuntament amb el Departament de Cultura, aquestes línies i molt especialment amb l'ICEC. En aquest tipus de línies de finançament sectorial l'ICF hi ja aporta els recursos i els departaments habitualment hi ja aporten una part de la cobertura del risc de les operacions creditícies. A finals d'any, l'ICF també preveu activar una nova línia de finançament per a pimes dotada amb 180 milions d'euros, 90 milions provenients de fons estructurals europeus, dels FEDERS, que l'ICF complementarà amb 90 milions addicionals. Per tant, a nivell global, l'ICF posarà a disposició de les empreses aquest any més de 700 milions d'euros de finançament. L'ICF, pel que fa al seu model, ha buscat busca recursos als mercats. Els diners no surten dels pressupostos públics, no surten de la Generalitat de Catalunya. L'ICEF, també d'acord amb l'Eurostat, és una institució financera pública autònoma fora del perímetre d'administració pública, no està en el perímetre sec. Fruit d'aquesta condició, la seva activitat i el seu balanç no generen, no agreguen ni dèficit ni deute a l'administració pública catalana. Això està lligat al model de recerca de finançament fora de l'administració pública. A hores d'ara l'entitat disposa de recursos i de solvència per desenvolupar la seva activitat com a banc promocional i això fa que la Generalitat com a propietari de l'entitat no hi hagi de portar capital. Des del govern seguirem treballant per reforçar l'ICF perquè pugui operar tots els efectes com un banc públic d'inversió a imatge i semblança de la banca pública que opera a Europa. I, I el nostre objectiu és que pugui actuar d'una manera supervisada, regulada i transparent. i en aquest sentit estem treballant amb l'Associació Europea de Bancs Públics, de la qual l'ICEF en forma part. I les autoritats europees, per tal de definir el marc regulador per a les entitats de crèdit públiques, efecte de clarificar i facilitar eh, tota aquesta gestió. Eh, en tot cas, sobre altres coses que es puguin fer des d'aquest de, govern i que es puguin fer en els propers eh, temps en l'àmbit eh, del crèdit i del crèdit públic en particular en podem parlar en el torn eh, de rèplica. Moltes gràcies. Gràcies, vicepresident. Té la paraula la senyora Reguan. Gràcies, presidenta. Uh, vicepresident, és, és evident que actualment l'ICF no dona crèdit a les grans empreses. Nosaltres fèiem la crítica a les banques públiques d'inversió que existeixen i que podem... l'ICF actualment tampoc es pot considerar un banc públic d'inversió. Està en aquell impàs i en, a... en aquella situació on mm, no, no se'l pot considerar, tot i que treballa en aquesta línia. Però per això mateix nosaltres dèiem no es tracta de fer únic i exclusivament un banc públic d'inversió. Entenem que hem de treballar per construir una banca pública que estigui al servei de la ciutadania i que treballi també amb l'estalvi dels ciutadans i ciutadanes, que per tant també fomenti un altre tipus d'inversió i de relació amb la banca per part de la ciutadania. Per tant, aquí és on nosaltres diem que està molt bé, cal treballar amb l'ICF i cal veure cap on va, però no ens podem quedar amb això. I sobretot el que no podem fer és transformar o eh, maquillar en certa manera les eines que fins ara hem tingut amb l'autonomia i pensar així o creure així que ja tenim la banca pública que volem per la república, com a mínim discutim-la. També és evident i ens alegrem que finalment l'Institut Català de Finances aposti Uh, o incrementi el seu crèdit a l'economia social i solidària, és evident que un augment del 80% parteix de que quan vens de pràcticament zero és molt fàcil augmentar un 80%. L'aposta La, de l'Institut Català de Finances per l'economia social i solidària no és que fos cap meravella. Ha pujat i, per tant, ara, evidentment, doncs és més fàcil i per això podem dir que puja un 80%. En un altre moment ja farem un debat també sobre la concepció de l'economia social i solidària i què entenem per economia social i solidària, però això forma part d'un altre debat que espero que també puguem tenir. El que nosaltres plantegem quan parlem de, de banca pública i i del que creiem que hauríem de construir, començar a vestir les bases de, per la futura república, és generar o facilitar que la ciutadania pugui viure fora del sistema especulatiu, una banca pública que no es dediqui a dependre d'un de mercat especulatiu que ha portat el que ha portat i que vam veure i hem viscut perfectament el que ha passat i que a més a més hem de lamentar avui, per exemple, que ahir es digués que no és necessari que la banca privada espanyola que s'ha enriquit a costa de la ciutadania no hagi de pagar la clàusula del sol a eh, des d'abans del 2013. I això és trist, i això passa i ha passat per viure depenent d'una banca privada per no disposar ni a l'Estat ni a nivell català d'una banca pública que es té realment al servei de la ciutadania i no al servei dels mercats, o en aquest cas concret de les immobiliàries i de eh, la construcció. Per tant, el que nosaltres diem és que la banca pública de la República hauria de regir-se i s'ha de regir per un sistema de control democràtic múltiple en el que participin tant les estructures de governança corporativa com les institucions democràtiques a diferents nivells, on també hi participin els municipis, les vegueries, aquells espais de democràcia dels que ens dotem. No es tracta d'estatitzar la banca, sinó de socialitzar l'activitat bancària transformant-la en una opció radicalment democràtica i social, integrant-la a una estratègia més àmplia de transformació social. En els darrers anys, sobretot des de l'inici de la crisi i la crisi de la banca, i on la ciutadania va començar a descobrir com era una estafa, les banques cooperatives, les banques ètiques han vist com creixien eh, les seves opcions, com cada cop més gent s'hi dirigia, com cada cop tenia més socis, com cada cop tenia més estalviadors. Facilitem un teixit on la banca ètica i la banca cooperativa tingui un lloc conjuntament amb una banca pública on puguem disposar de eines que realment apostin per la transformació i per un sistema on, com dèiem abans, el bé comú i la col·lectivitat estiguin al centre. I això també es pot fer no només des d'espais cooperatius sinó també es pot fer i s'ha de fer des de les institucions públiques. I és per això que plantegem que és necessari que, més enllà de disposar d'eines per facilitar la inversió i el desenvolupament productiu, també cal que la ciutadania tingui eines per poder participar de la vida econòmica, per poder decidir i alhora per poder estalviar en espais públics generats per les institucions públiques. Amb tot això, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Raguán. Té la paraula el vicepresident, senyor Oriol Junqueras. Bé, un dia una altra vegada... Bon dia també al responsable de l'ICF que ens acompanya. Diverses qüestions. La primera, sobre el mal funcionament del sistema financer que hem viscut en els darrers anys, totalment d'acord, i sobre el mal funcionament del sistema financer en moltes altres ocasions, també d'acord. I els exemples concrets, comparteixo amb vostè, les clàusules SOL, ahir una altra vegada posada sobre la taula i, i tants d'altres. Eh? Jo recordo, per exemple, eh, quan estava al Parlament Europeu, tota la qüestió de l'esclat dels swaps i com més baixaven els tipus d'interès i més pagaven a les persones que havien signat aquell tipus de contracte, moltes de les quals havent-ho avalat amb casa seva, amb la seva empresa, amb el seu negoci, amb la seva botiga, i per tant una situació que va portar a la ruïna a, a, a molta gent i de models d'aquest tipus eh, molts i que han de ser combatuts i que de fet eh, han estat combatuts segurament en els darrers anys, segurament no en prou força, segurament no prou eficàcia, segurament no en prou garanties i per tant en aquest sentit nosaltres eh, encantats d'apretar encara més en aquest sentit. Eh, segona reflexió, eh, bancs públics n'hi poden haver-hi de moltes menes i de, i de participació eh, social i de participació democràtica en entitats financeres ni pot haver-hi de moltes menes, fins i tot en aquelles que són de titularitat i de gestió absolutament privada. I per tant, eh, també he obert a considerar tots els models possibles. Vostè també en el principi de la seva intervenció posava entès com a exemple el cas alemany o el cas d'algun dels estats dels Estats Units. Certament, és a dir, Alemanya és un país en el qual la participació social i la participació democràtica i sovint també la participació pública en entitats de titularitat privada i de gestió privada és una participació importantíssima. I de fet aquest és un model de debat que, que s'arrossega des de fa dècades amb allò que el president francès de Gaulle anomenava el capitalisme popular. Per tant, de models n'hi ha molts. Nosaltres, eh, sempre interessats en, en l'anàlisi teòric de tots ells i també en les possibles aplicacions pràctiques de tots ells. Després, també una, una reflexió eh, que em sembla obligada. En aquests moments, moltes de les entitats financeres sobreviuen i moltes de les administracions públiques sobreviuen fortament lligades a les entitats financeres a través dels mecanismes de compra de deute i, per tant, el finançament dels dèficits, entre altres coses perquè hi ha una oferta monetària gegantina, mai vista en els mercats. 80.000 milions d'euros nous cada mes posats pel Banc Central Europeu. Uh, i si no fos així no hi hauria compra de deute pública per part de les entitats financeres, dels deutes que emeten moltes de les administracions públiques i no hi hauria finançaments dels dèficits que contribueixen a intentar generar polítiques anticícliques i adoptar mesures de caràcter social que són especialment urgents en aquest moment. I per tant que la imbrincació d'aquesta realitat és d'una complexitat enorme entre altres coses perquè comporta que paradoxalment o no potser almenys aparentment de forma paradoxal, precisament aquesta oferta monetària gegantina i sense precedents històrics, per una banda, contribueix a aguantar aquestes entitats financeres i per l'altra, redueix els marges de negoci que tenen aquestes entitats financeres, posant-les molt sovint en una situació molt complicada de sostenibilitat del negoci perquè els tipus d'interès són baixíssims i en molts casos són tipus d'interès negatius. I per tant, eh, també recordar en aquest sentit i en el cas extraordinari l'extrem oposat que hi ha estats que precisament perquè tenen credibilitat financera estan aconseguint finançant-se a través de les emissions de deute públic perquè aconsegueixen més diners dels que després han de retornar i que per tant el model és un model que continua tenint molt presentant incerteses, que continua presentant dificultats, que continua presentant una diversitat enorme i que, en tot cas, certament ens correspon a tots nosaltres buscar les fórmules de sociabilitat, de socialització, eh, de participació democràtica, eh, de controls democràtics en les entitats financeres i en el conjunt de la nostra economia, sent conscients també que l'economia, al marge de les consideracions de caràcter democràtic, té uns sistemes de funcionament que, si es violenten, eh, són impossibles de sostenir per molta voluntat que pública que hi posem al darrere. I d'exemples en aquest sentit hi ha hagut molts. També eh, d'acord amb vostè que molt sovint no es tracta pas d'estatalitzar, no? sinó que es tracta de garantir aquesta participació social i aquesta, aquests controls democràtics, perquè certament de mals exemples i d'exemples catastròfics amb, eh, amb models absolutament privatitzats n'hi ha hagut molts, amb models absolutament estatalitzats també n'hi ha hagut molts d'exemples catastròfics i per tant es tracta fonamentalment de buscar la millor combinació la millor imbricació de tot plegat, sabent que, a més a més, això canvia en el temps i que molt sovint els eh, true liberals són els millors aliats d'aquells que tenen una vocació més social en el sentit que almenys entenen que la participació pública en el sistema financer pot ser un instrument i sovint és un instrument o hauria de ser un instrument per garantir una major competència en els mercats financers i atès que eh, la lliure competència i la, les no barreres d'entrada en els mercats, la no existència de barreres d'entrada en els mercats pot ser sovint un instrument útil, acabo, doncs eh, treballem-hi eh, treballem amb tot l'entusiasme i amb tota la bona voluntat del món. Gràcies. Gràcies, vicepresident.